temps passa volant. El rellotge jo vaig intentar parar. Deixem estar gestos absurdos. Viure rient hauríem d'intentar. Per més que ploga i ploga més i més, demà eixirà el sol. Adeu, diguem adeu amb la mà, diguem per sempre adeu al que ens desagrada. Oh sí, vol ser divertit, viurem així com ens dóna la gana. Des de l'altra banda de la porta ens crida el sol.